exactament 40 segons. La meva opinió, que crec correcta, és que el nen va sentir la baralla a sobre dels seus pits. Els crits, el cop de cos en taula, les passes corrents cap a la porta i després baixar les escales. Tot això és veritat. Però no va poder veure la persona que fugia. I va imaginar-se que... Sí, podia molt bé ser. Suposicions! Tot són suposicions! En la vida és tota mena d'espectacles, poden també ser com aquest cap. Digui-li vostè! Es veu com les seves representacions estòpides ha tocat el cor de quatre alimentes sensibles que tenim per aquí i les ha fet plorar. Però mira i compti, el noi és l'assassí, això està més clar que l'aigua, i l'hem de destruir, m'entén? I sense estar escapant de les mans. L'hem de destruir? Per aventura és vostè el motxí. S'ha de donar el veredicte. Però m'hi jugaria l'ànima que està desitjant aplicar-li la llar de la pistola. Guanyaria la vostra, li vega sa molitat, si m'agradaria. Se creu per vostè. No em fa! Em fa molta pena. No necessito compassió. Com pot desitjar ser el seu cotxí? És esgarrifó. No em puc suportar. L'he estat observant des que va començar el judici. Està encimat per l'odi. Prego que no segueixi. Vostè eludia aquest pobre noi, i no pel que ha fet, no, sinó per motivacions personals. Calli, com calli d'una vegada? Vostè és un savi. Deixi't de mirar-me com una bèstia estranya.